Bitllet, per favor. Gràcies. Es pot saber què amaga davall de la jaqueta? No portarà res perillós, eh? El celà ara mateix. No, que no és res, És que només estava... M'he trobat coses rares al metro, però creïlles... Sí. No pot esperar-se un poquet a arribar a casa, home. Que intente aprofitar el temps mort. Passe més d'una hora i mitja al metro i quan arribi a casa tinc ganes de tot menys de cuinar. Sí. Si a mi tampoc em sobra el temps, eh? Però hi ha un lloc per a cada cosa. Al metro la gent llig o dorm o mira la resta de passatgers. Què és això? No, és el caldo, que ja està a l'arròs per a tirar. Caldo? Sí. Fa tant de temps que només m'alimenta de menjar preparat. Ah, sí? Vol tastar-ho, a veure què li sembla? Ai, com el que feia la meua iaia, que té molt bona mà per a la cuina. No se'n parle més. Vostè fa els ulls grossos i jo tiro un grapat més d'arròs. D'acord, sí, però que no se n'assabente ningú, eh? No es preocupe, que així estem tots d'acord. No veu que el temps és or? Lola! Rafa! Prepareu tranquils el llomello, Que el revisor vine amb nosaltres.